Bon dia, companys. Benvinguts a aquest, el que pretén ser un canal divulgatiu de la Generalitat de Catalunya, d'un dels seus departaments, la qual cosa ja m'allargaria, i no vull fer-ho. És un canal divulgatiu que explica coses del medi natural i avui simplement us parlaré d'una cosa molt important que ens està afectant aquests dies. És la processionària del pi, una plaga que afecta gairebé a 120.000 hectàrees aquí a Catalunya. Sí, la processionària afecta diferents nivells, si és una zona forestal o si són zones urbanes, i els tractaments i els problemes són diferents. En les zones forestals, l'únic mètode efectiu de control avui en dia són els tractaments aeris, que, degut a la normativa, només es poden fer amb productes ecològics. Quan s'apliquen mitjançant avions, per via aèria, doncs són uns tractaments que han d'estar fets amb molt rigor i amb tota garantia para tothom, tant per les persones que están. Ahora mismo existen dos tipos, los de base aceite y los de base agua. Concretamente estos dos es más favorable y son más eficaces y sobre todo más seguros para el aplicador los de base agua. ¿Por qué? Porque el agua siempre es mucho más beneficiosa que un aceite para el medio ambiente. Pues aquí tenemos a nuestro experto, su nombre es Jacques Dugal, él viene de Canadá y es el responsable de todos los tratamientos ya a nivel mundial. Alors, le forêt est utilisé largement à travers le monde, principalement au Canada, aux États-Unis, ici en Europe, pour différents insectes nuisibles forestiers. Évidemment, à cette époque-ci de l'année, en l'automne, c'est le processionnaire du pin qui nous préoccupe le plus. Et le produit certifié biologique et forêt est grandement apprécié autant par les utilisateurs que par la population pour sa grande efficacité et également pour son profil. Aquesta bossa serà amb aquestes mides fins que vinguin ja els freds més forts, que la començaran a fer molt més tupida i apretada amb pèls i amb sedes blanques i les desplaçaran a les parts altes de les capçades. I en quin mes es produeix això? Quan vinguin els freds. Al febrer? No, d'aquí un parell de setmanes començaran ja a fer la bossa més forta. I aquí dins ara mateix hi ha unes 100-150 erugues, però a mesura que vagin creixent i facin el fred faran aquelles bosses que poden ser de mig litre, allò ben patents, i sempre les parts altes i més assolellades. I en aquest bosc s'ha acabat de fer net o...? Aquesta zona es va tractar el 2016 perquè hi havia un nivell de plaga molt alt, amb defoliacions importants. 2 anys més tard, la plaga no s'ha eradicat al 100%, sinó que està en uns nivells acceptables pel bosc. Amb els últims anys, els experts en medi natural consideren que un factor que pot ajudar és la col·locació de caixes niu d'ocells insectívors o de ratpenats. I entre tots, intentar que aquesta plaga que ens afecta a Catalunya la puguem minvar. Espera, me deixava una cosa important. Sí, la caixa niu és aquesta. I aquesta és d'ocell insectívor, la de ratpenat és diferent, és una miqueta més gran. Però per si algú es vol fer una casa o si té algun pi, sempre es podeu ajudar, perquè entre tots segur que agafarem la plaga i simplement la enviarem a passeig. Fins aviat, companys, adeu, i companyes.